Com esteu? Encetem aquest divendres un període de temps una mica més variable i més canviant. Hi haurà alguns ruixats a la tarda, sobretot en punts especialment del Pirineu Occidental, però també en alguns sectors de les Terres de l'Ebre o en altres comarques de l'Oest hi podrien escapar ruixats puntuals al llarg d'aquesta última jornada de la setmana lectiva. Dissabte el temps serà bastant similar, clarianes, intervals de núvols i alguns ruixats de tarda, altre cop més concentrats sobretot a l'Oest i en punts de muntanya. A última hora, però, podrien afectar més que no pas divendres diverses comarques del sud. Diumenge fins i tot més sol i menys risc de ruixats, en tot cas més concentrats en punts del Pirineu. A part d'això, destaquem que les temperatures aquest divendres seran més altes, farà una mica més de calor, al cap de setmana tornarien a recular una mica. En general, pocs canvis en l'ambient aquests pròxims dies. I també destaquem que a part d'aquests ruixats que puguin aparèixer a l'oest i al Pirineu, en general el temps es mantindrà sec i, de fet, la setmana que ve tampoc presenta gaires possibilitats de pluges. Bé, anirem seguint. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotografies que ens heu enviat.